Volia demostrar amb el vídeo que no tots els nens adoptats són iguals, ni pensen igual, ni han viscut el mateix, ni, per exemple, la típica frase «Oh, ets adoptada, quina sort!» o «Quina pena!» No, que entre el blanc i el gris, hi ha molta varietat de nens adoptats. I també una altra qüestió era perquè els nens que siguin adolescents o nens o adolescents grans, adults, que es poguessin identificar amb algun perfil de nens adoptats. A veure, nosaltres som les persones que estem aquí, no surt tots els tipus de perfil, però més o menys, jo me puc identificar molt amb la seva història, però no amb la d'ella. I com que sempre es parla d'un tipus d'adopció, no sé, estava com una mica cansada d'això i vaig voler decidir el vídeo. I en el vídeo vaig preguntar preguntes que surten al carrer al dia a dia, les que vaig anar escoltant, jo estudio psicologia i vaig intentar fer les preguntes a partir del que m'han ensenyat a la carrera perquè no quedi violent ni res i no sé, vaig pensar que aquestes preguntes eren les preguntes que a tothom o totes les persones que són adoptades, pares i mares, els hi agradaria escoltar, que responguessin i vaig preparar les preguntes, els hi vaig enviar un PDF perquè clar, són preguntes, algunes són dures també perquè no tothom vol contestar totes les preguntes i a més contestar en un vídeo que no saps la repercussió que tindrà perquè pot veure 100 persones o pot veure 4.000, 5.000 persones i com que totes van estar d'acord i va estar bé, vam gravar el vídeo, vaig quedar per separades perquè així sigui més íntim i que estigués com si fos que parlés la persona amb mi, que no la persona amb la càmera, sinó jo estava darrere de la càmera i que parlessin amb mi, no pas amb la càmera, que s'oblidessin. I res, després vaig intentar que més o menys totes les persones contestessin al mateix minut, igual, perquè t'he dit bé, això ja era estètica. I també vaig muntar el vídeo i res, i vaig pensar per això, perquè és un material d'ajuda per les nenes, els adolescents i també que es sentin identificats i demostrar a la gent que no tots els adoptats estem tristos o jo crec que en el meu cas no hi ha pena o de soc adoptada, no, és una cosa que porto paral·lelament a la meva vida, però hi ha altres persones que sí, que ho viuen malament i hi ha persones que desitgen que no els haguessin adoptat i d'altres, sí, no passa res. Res, volia demostrar els diferents perfils. I això va sorgir la idea del vídeo. Doncs el veiem?